Ara mateix estava pensant que les últimes vegades que devia venir aquí era quan anàvem a l'Insti, no? Tal qual, a l'hora del pati. Aviam, mira'm. Com descriuries la nostra relació? Fantàstica. Molt bé, canvi de look. L'Aitana va haver una època que es va plantejar deixar el futbol. No veia futur en el futbol femení, no em podia imaginar que podia ser futbolista professional. Potser no li compensava en aquell moment tot el que estava vivint. Oh, maquíssim. Que som de la mateixa edat, de la mateixa generació, i que ens portem 3 dies de diferència. El 18 Del 21. Clar. No, i vam coincidir des de la guarderia, I res, doncs hem sigut veïnes quasi tota la vida. que anàvem a jugar allà al carrer, saps? Sí, Ens compràvem un gelat. de 70 cèntims. I eren felices, no? Total. Sí que és veritat que la Aitana té molta pressió. Jo diria que cada cop n'en té més i també ella es posa una responsabilitat, no, és conscient de tot el que pot aportar, amb què pot influenciar, no, també. I jo el que li intento transmetre de tant en tant és que al final són persones. Que és persona, que s'equivoca, que té gustos, interessos, que té pors, que també necessita temps per ella. Quan érem adolescents, per exemple, uau, és que ja va començar a deixar de fer moltes coses que a dia d'avui segueix passant, òbviament, amb una magnitud molt més gran. Que se encontró muchos baches en el camino, ¿no? Que no ha sido fácil, porque para las mujeres no es fácil hacerse un hueco en el deporte, y sobre todo en el fútbol, que siempre ha sido muy masculino. La dona sempre queda, i sovint encara queden, en segon lloc. No, és que vam anar a fer un taller de ceràmica que li vaig regalar pel seu cumple i ara és la primera vegada que veuré com ha quedat el resultat. 1, 2... Oh! Molt guai la meva tassa, Que sí, està molt bé. Estic orgullosa de la feina. Aviam, tu molt artística no ets, vull dir que aquest resultat està molt bé. Jo feia ceràmica de petita. Ara mateix no soc tan artística, però... Feies petita coses. tenia... skills. Quan tu i jo érem petites, tu no sé si te'n recordes, però era l'única nena que jugava a futbol. El vestuari anaves separada i vull dir, a vegades potser et ficaven en alguna saleta així... 100%. A mi em posaven al vestuari dels àrbitres, que era un bunyol així de petit, tot ple de coses, segurament. tot ple de coses que olorava fatal. Quan era petita vaig patir bastant en aquest sentit, perquè em sentia molt sola, saps? Que era l'única noia. Que quan era petita això no li donava tantes voltes, però ara de gran ho veus en perspectiva. Jolines. I jo estic segura que tot això d'alguna manera t'afecta, no? Crec que aquestes coses avui en dia se'n diuen bullying, saps? No, totalment. Avui en dia que hi ha noms a les coses, perquè quan eren petites no hi havia aquestes coses. No et sentis intimidada? Tinc por. Aleshores, el Barça encara no tenia l'equip professional, el primer equip femení.
en aquell moment era tot una mica entrenar per entrenar, és a dir, no tenies com un objectiu clar, perquè si el primer equip no era professional, què havies d'aspirar tu? Quan ella està concentrada o està amb el focus posat en algú que ha de fer, tu la veus que el seu cap, no sé com dir, és com que va a 1000 per hora, però a la vegada està tranquil. Que al final ella, quan surt al camp, sempre ella diu jo confio en tota la feina que he fet durant tot aquest temps fins a arribar al dia d'avui. Saps? No pensa en res més que en això. And the world's best player does it again. Ara de veritat. Ara de veritat. Una, Aquí. 2, 3. Pol, bé, Pol! Pol, bé. Però potser millor el faig O com? Millor així. No voti. Així. He notat diferents ritmes. També crec que he viscut coses úniques, això és el que dic. Ja tenim guanyador. Però a vegades també trobo a faltar poder doncs això, viure més les coses de sempre, no? La mala pàgina! Ai, què t'has jo? Corre! Maria! No estava preparada! Les festes majors, el carnaval, no sé, estaven aniversaris. Ja. I després, doncs això, viatjar i poder tenir estius. A vegades ho trobo a faltar, però la veritat que el futbol tampoc dura eternament i crec que està bé poder viure-ho al màxim fins que s'acabi, no? Perquè és un període de la teva vida, no és tota la vida. Va estar una època vivint a Barcelona, que en aquell moment doncs, estava més allunyada del poble, més allunyada de les amistats, no? I al final va acabant decidir tornar, saps? I viure al poble, perquè al final doncs, ens hauria de donar compte de dir ostres, doncs a mi el que em fa estar, el que em reconforta i el que em fa estar bé és estar al meu poble. I ella sempre ho diu, vaig estar desconnectada, però hi vaig tornar perquè és el que em fa sentir bé. Però ha canviat molt i hi ha molts equips de nenes. Igual 4 o 5, i quan jo jugava eren 0, i no fa tant d'això, I al final la quantitat fa la competència i fa que arribin més preparades a dalt també. Així que espero que se segueixi treballant per donar-los les oportunitats i que no sigui algo temporals. I crec que és important que els nens des de ben petits tinguin referents femenines, així com jo també tenia referents masculins quan era petita, perquè no pot ser la inversa, perquè així ja creixen amb la idea, quan són adults, de que no hi ha desigualtat. Bueno, jo crec que sí que t'ho he dit, però sempre he pensat que quina sort que algú com tu, amb els teus valors, com que tingui l'oportunitat de ser un altaveu, saps? O sigui, al final, si hagués d'escollir de dir, vale, qui pot repercutir en la gent, no? en les noies o en la societat en general, al final penso que tu ets una persona que dius, clar que sí, saps? O sigui, llavors sempre estic com tranquil·la de que l'Aitana tingui un altaveu i no ho sigui un altre, saps? Vull dir, prefereixo 1000 cops que ho siguis tu. Sí, 100%. T'ho havia dit? No, així no. Sí, ho he pensat moltes vegades, t'ho juro, La Maria vull que vingui perquè, a part que és la meva millor amiga i de sempre, és una persona que em transmet calma i crec que és molt important, no? Transmetre calma en moments més atabalats. Quanta coloms. Hola. Prou. Estàs guapa,
Per aquest gorro. Gràcies. Una abraçada. Quantes entrades s'havien vengut, Adrià? 55.000. Home, és molt, Aviam, a mi el futbol no m'agrada gaire, però veure l'Aitana pues sí que m'agrada, saps? Tothom pot dir que pot anar a veure la seva amiga jugar a futbol. Doncs encara que les nostres vides han agafat camins molt diferents, sempre hem estat un al costat de l'altre. L'Aitana és una persona molt fidel als seus ideals i a la seva manera d'entendre la vida. Però bueno, també li dona personalitat, però clar, a vegades tenir una paciència. No la treus d'allà. Què és el que et mou? Les cames. Tot això és el que li ha portat a l'èxit, tio, i a aconseguir tot el que ha fet. O sigui, és que jo crec que si no fos així, jo crec que et quedes pel camí, saps? I bé, sempre he dit que crec que sóc una privilegiada de tenir aquest altaveu i que si el puc utilitzar per fer canviar tantes coses possibles, doncs l'utilitzaré, no? Just